Doncs anem cap a la biografia del dia, la història de vida. La veritat és que he trobat dues dones increïbles. Ho tenies difícil, per això. Sí, perquè Ho clar, tenies molt difícil. no hi ha artistes reconeguts mundialment, sí que hi havia doncs, biografies d'alguns polítics, no? de l'actual president, de l'anterior, del que van derrocar i van assassinar, no? Llavors, doncs això sí, però ostres, em costava trobar potser algú que us volgués portar i volgués que coneixéssiu la seva història de vida, però ho hem aconseguit. Ho has aconseguit. Ho he aconseguit. Però, bueno, farem primer... Us explicaré una de les històries i a veure si ens dona temps de la segona i si no, doncs un altre dia. O la busqueu per Google. Sí, sempre passa una mica el mateix. El guió... Sí, així que anem a conèixer aquesta dona increïble. 17 d'abril de 1957. Coumra, Txad. En aquesta ciutat, una de les més grans del país, neix Jacqueline Moudeina. És una advocada i activista pels drets humans que des de 1998 treballa en el dossier de les víctimes d'Hissène Habré, que és el president justament que us estava comentant ara, fet pel qual doncs, va estar amenaçada i inclús ferida a un atemptat, o sigui, fortíssim. Des del 2015 va intervenir en el procés de l'antic dirigent del país des de Dakar, perquè va haver de marxar. Després s'explicaré una miqueta més. Procedent de la regió de Mandul, que està a la zona del sud de Txad, Jacqueline Moudeina va créixer òrfana. El seu pare era un conegut metge. Va morir d'una intoxicació algunes setmanes després del naixement de la seva filla. O sigui, va néixer òrfana i, com sabem, i estava comentant la Lucía, no? Doncs el paper de l'home de la casa. O sigui, aquí a vegades segueix sent com bàsic per seguir, però no per res, sinó bàsic perquè la societat et fa creure que és bàsic. No? Sí. Doncs imagineu amb aquestes condicions que estava encara parlant. molt més fort, clar. Sí. Després d'haver cursat el batxillerat a la capital N'Djamena, es va inscriure el 1979 a la universitat de la capital d'aquesta mateixa ciutat. No obstant, la Guerra Civil del Txad, com dèiem abans, de 1979 al 1982, i el règim del terror instaurat a continuació pel dictador Hissène Habré, del 1982 al 1990, la va obligar a abandonar el país, com hem dit abans, no? Que va acabar a Dakar, amb el seu marit. Entre el 1982 i el 1995 va viure en l'exili. També, a part de Dakar, també va estar a la República del Congo. I allà es va llicenciar en dret. El 1993 es va adherir a la secció congolesa de l'Organització de Defensa dels Drets Humans, l'Associació Txadiana per la Promoció i la Defensa dels Drets Humans, que va ser fundada al mateix Txad, doncs poc abans. Va tornar al seu país d'origen l'any 1995 i es va inscriure al Col·legi d'Advocats. Es va posar al servei del despatx txadià de l'Associació Txadiana de Promoció dels Drets Humans a la capital, N'Djamena, esdevenint així una de les primeres dones del Txad en treballar com a ajudant jurídica. O sigui, després escoltareu més cosetes a la Lucía que ens explica una miqueta més de la vida de les dones allà. Però de moment pel que dius és important, o sigui, no és fàcil en aquell país aconseguir això. Clar. I una de les coses que diferencia molt la Lucía també i que he vist quan he buscat persones rellevants pel país és aquesta diferència entre lo rural i les ciutats. És una pena, no? Com dèiem que és un dels països, el 5è país més pobre del món, si no m'equivoco, i costa molt fer aquest pas, no perquè visquis a un poble o a una zona rural has de ser pobre, però per les condicions ja geogràfiques del propi país es fa molt més complicat. O sigui, per això, si trobàvem algun personatge rellevant, doncs evidentment havia nascut a una ciutat, perquè si no, pràcticament són dones... No tenia possibilitats. Són dones invisibles. Des d'aleshores, el 1995, des que va estar treballant com a ajudant jurídica, es va comprometre sobretot amb els drets de les dones, els nens i dels grups discriminats. Em sembla superbé. O sigui, totalment. Jacqueline, som amigues ja. I va lluitar afrontant aquesta indiferència de les autoritats en la matèria, perquè evidentment hi ha una impunitat total sobre les violacions dels drets humans en aquest país, i sobretot per part dels dirigents, no? I evidentment d'aquelles persones que potser creus que t'haurien de protegir. D'ajudar, sí. I no. No. Des del 98 es va convertir en l'advocada de les víctimes del règim de Hissène Habré, aquest dictador del qual estàvem parlant ara, dels anys 80. Aquest amic nostre. Sí, el nostre amic. Una comissió d'investigació creada en acabar el seu règim va acusar la va acusar de ser... Sí, aquest nostre amic, el Habré, d'assassinar a 40.000 persones. O sigui, assassinats purament polítics.
va assassinar el 1984 a l'ètnia Sara, el 1987 els Hadjerai i el 89 els Zagawa. O sigui, el tio anava, políticament no li interessava aquella tribu per lo que sigui, doncs a tope. O sigui, massacrava directament a les tribus. Deshacer, ja està. Per sort, com dic sempre, sempre hi ha resistències que aconsegueixen en sortir-se'n i podem conèixer aquestes històries doncs, gràcies a persones que van poder sobreviure. El 1990 es va refugiar també al Senegal i bueno, aquest senyor doncs, va tenir una vida de luxe, no creieu que bueno. Però com es pot tenir una vida de luxe? Que aquest home després de... o sigui, tu mates tanta gent i sí, bueno, és igual, és que no. Bueno, només, si vols truquem al Netanyahu i li preguntem com ho porta. No són els esquemes, evidentment. No sé per què, clar. Això és un no parar. Deixem-ho. Sí. L'any 2000, doncs, la nostra amiga Jacqueline Moudeina va dipositar una denúncia contra ell al mateix Senegal. És a dir, tu estàs aquí vivint, però no estaràs tranquil, com a mínim. Jo vinc aquí i et toco els nassos. Nassos de ric, però nassos. Però què passa quan tens tant de poder? Doncs que li van desestimar, el Tribunal Suprem de Senegal li va desestimar per manca de competències en aquell país. I Moudeina i les víctimes a les quals representava van intentar doncs, dur al dictador davant del Tribunal de Justícia de Bèlgica, o sigui, com una competència universal en matèria de crims contra la humanitat. I el jutge sí que inculpà a Habré dels crims contra la humanitat, de crims de guerra i també de genocidi, com estàvem veient amb aquestes ètnies que va massacrar. Va dictar una ordre de detenció internacional, que em sembla el que s'hauria d'haver fet abans. La Unió Africana va sol·licitar que Habré fos jutjat al Senegal, al·legant que cap estat o sigui, cap d'estat no podria doncs, ser condemnat fora del continent africà. El 2011 es va decidir que no s'iniciaria cap procediment contra Habré en aquest país. A veure, o sigui, i aquí Jacqueline Moudeina va intentar de nou doncs, que tornar-lo al Tribunal de Bèlgica. A veure si ella tornava, era cabezona, m'agrades. Al juliol del 2011, el Txad va fer una demanda d'extradició a Bèlgica, o sigui, directament. La situació es va desbloquejar després de l'elecció de Macky Sall com a president del Senegal i a l'abril del 2012, amb una mida cautelar del Tribunal Internacional de Justícia, doncs aquell mateix any, el juliol. I per la demanda de la Unió Africana es va constituir un tribunal especial a Dakar per jutjar el dictador Hissène Habré. El judici va començar el juliol, com dèiem, el 2015. I Jacqueline Moudeina va coordinar el col·lectiu d'advocats d'aquestes víctimes que demanaven el seu empresonament. El 2004, Jacqueline Moudeina fou elegida presidenta de l'Associació Txadiana per la Promoció i Defensa dels Drets Humans. L'organització ofereix seminaris de formació per nens i nenes, cursos d'instrucció sanitària, també sobre la sida, que és un tema que encara és molt rellevant, sobretot el 2004, que sembla que hagi passat poc, però han passat 21 anys. Sí. La lluita contra l'esclavatge dels nens i les nenes és un dels principals afers d'acció d'aquesta associació. La pobresa i la manca d'estudis aboquen, com dèiem, a molts camperols i camperoles a vendre els seus propis fills i filles, o sigui, per poder menjar. Al final, sí, es repeteixen en moments de la història i en diferents punts del planeta, veiem com es van repetint aquestes accions per qüestions, doncs, al final purament de supervivència. A més, era una venda doncs, per $10 americans, perquè el PIB és de $1.500 americans anuals en aquell país, recordem. O sigui, tela. Per tant, doncs, 10 euros, bueno, $10, doncs deu ser superbé. I clar, els hi venen a ramaders que volen mà d'obra barata. Us sona d'algú, això? Bé. També molts altres són segrestats i si no compleixen les seves tasques, doncs podeu imaginar que a part d'un maltractament sistemàtic, doncs fins i tot poden ser assassinats. L'associació s'esforça en posar fi a aquestes pràctiques establint cercles de vigilància i també atorgant ajuts financers als camperols per evitar aquesta venda d'infants. Per altra banda, Jacqueline Moudeina vetlla també pel respecte dels drets humans va vetllar perdó que ho he dit en present, i va ser el passat, quan van fer un oleoducte per connectar camps petrolífers i sabem que quan hi ha aquest tipus de macroestructures, els drets dels treballadors i drets humans... Qui acaba perdent... Exacte. Llavors, sobretot, vigilava que s'indemnitzessin quan hi havia un tema de danys ambientals a la zona. Llavors, ella estava allà vigilant. L'11 de juny del 2001, mentre participava en una manifestació pacífica contra les manipulacions electorals a la capital, va ser greument ferida per una granada de mà que li van llançar un soldat. Això és el que us deia abans, que havia sigut ferida. Va estar ingressada 15 mesos en un centre de rehabilitació a França perquè va ser molt greu i la van haver de traslladar.
diverses estelles de la Granada, sí, les segueix tenint clavades a la cama. Uf. I ella, bueno, deia que li molestava el caminar. Es va recomanar que es quedés a França, però què va fer ella? Tornar a casa. Per què? Perquè le gusta el jaleo, le gusta ella estar allà a primera línia, le gusta, Jacqueline, te gusta, ja lo sé, t'agrada, no t'importa res. Sembla que estiguis parlant una mica de tu, Perdó. No passa res, ¿dónde está la muerte? Ahí pues voy, com deien aquells, no? Clar, és que al final, si vols lluitar per una cosa, has d'estar a primera línia, dins de les teves possibilitats, evidentment, que això sempre ho dic. O sigui, no us poseu en perill tampoc per anar a fotre 4 cartells o 4 pedrazos d'algun lloc. No, no cremeu coses si no podeu cremar-les, si us plau. No cremeu coses, en general. Total, tornem a la Jacqueline perquè el 2008 doncs van tornar les amenaces. És a dir, va ser intimidada per part de les autoritats del seu país, després que ella i la seva organització doncs, van revelar que el govern del president Idriss Déby també enviava nens soldats a la guerra entre el Txad i Sudan. És a dir, elles primer estaven com contentes amb aquest nou president també, perquè doncs, després del dictador que havien tingut, però bueno, no és, com és allò, no és oro todo lo que reluce, pues sí. Aquest tampoc ho era. Llavors, doncs enviava nens soldats i després de nombroses amenaces de mort, doncs, al final va haver de refugiar-se a la base militar francesa d'Engemena, i al final sí que va haver de sol·licitar l'asil polític a França perquè és que realment l'anaven a matar. I res, doncs, a part d'això, ara mateix hi ha poca informació perquè, clar, està en asil polític, per tant, no podem trobar molta informació d'ella. Però sí. Però sí que he trobat algunes cosetes, com que li han donat diferents premis, el Martin Ennals per defensors dels drets humans, això el 2002, i més recentment, el 2011, Right Livelihood Award, i el 2016, Premi Franco-Alemany als drets humans i a l'estat de dret. O sigui, tota una dona doncs, que lluita per que el seu país sigui un lloc més just.